Moltíssimes gràcies per la invitació de ser aquí. La veritat és que m'ho he passat molt bé preparant la xerrada. És aquelles coses que agafes al cap de setmana i dius, vaig a veure què els explicaré. I disfrutes. Perquè jo us he de dir que, bueno, que aprofites per fer balanç, no?, quan fas una cosa com aquestes. I segurament la meva aquesta última etapa que he tingut com a gerent de l'Ajuntament de Barcelona ha sigut l'etapa més apassionant que mai he viscut professionalment. I per tant, començo donant-vos un missatge d'optimisme, un missatge de que us ho podeu passar molt bé, molt bé, molt bé, treballant per la cosa pública. I que es poden fer moltes coses, que hi ha moltes, diguem-ne, visions polièdriques de la cosa pública, no?, amb tota la part potser més, que ara ens explicava el propi Agustí Colomines, més dura, però això és una minoria, això és una immensa minoria. La immensa majoria és d'una dedicació plena, honesta, amb ganes de ser útil a la societat, amb ganes de canviar les coses. I si heu fet aquesta aposta, doncs benvingut sigui, perquè crec que us ho podeu passar molt bé. Com deia el Guillem, bueno, jo vaig començar la meva etapa professional al sector hospitalari, que també és un sector apassionant, un sector que hi havia molta feina per fer. D'aquí vaig passar a gestionar TMB i em vaig voler habilitar pel sector privat. Per tant, ara quan faci algunes de les meves intervencions em compararé sempre amb el sector privat. Bueno, per què? Perquè tenia allò de dir, ostres, realment és tan diferent això del sector privat, realment és tan millor que el sector públic, perquè vens aquella sensació de que els del públic som, no?, som poca cosa a vegades, no?, els que guanyen diners, els que viatgen pel món. I te n'adones que no és així, te n'adones que cada sector té les seves coses, no?, i que al contrari, que el sector públic és el que necessita els millors professionals per tirar-lo endavant. En el sector privat, m'estic anant del guió, però ara hi tornaré, en el sector privat les mancances queden amagades dintre de casa. En el sector privat, en una empresa familiar, per exemple, no?, les ineficiències, els errors d'estratègia, queden en mans de l'accionista que, en el pitjor dels casos, o tanca l'empresa o hi posa més diners per sortir del forat que s'ha posat, no? En el sector públic, no. En el sector públic és un examen diari, és un examen diari. Jo deia que és com treballar en una peixera, perquè tothom t'observa, tothom està buscant per on t'estàs equivocant. Els teus propis, del teu equip, no? Us podeu imaginar que en un equip ampli no totes les visions són iguals, no? Moltes vegades les visions són complementàries. Doncs els propis teus dius, a veure, aquest projecte per on ens estem equivocant? L'oposició, a veure per on t'enganxa. Els mitjans, a veure on troben el problema. És a dir, s'ha de treballar de 10. Per tant, aquest és un primer missatge que us he de donar. És a dir, si hi ha un sector que s'ha de ser excel·lent per antonomàcia és el sector públic, i especialment l'administració pública, l'administració pública com va ser l'Ajuntament de Barcelona. S'ha de ser excel·lent perquè si no treus un 10, aquell mig punt per no arribar al 10 et tirarà el projecte per terra. O sigui, tindran prou perquè resulta que aquell projecte té un punt dèbil que no sé quin era, no? Però bé, per tant, jo crec que necessitem grans professionals del sector públic, i per tant animar-vos a fer carrera cap aquí. Jo quan em vaig incorporar a l'Ajuntament, jo venia d'una trajectòria no d'administració pública, d'empresa pública, com és TMB, de sector públic, és a dir, de sector sanitari concertat, com era l'Hospital General de Manresa. Per tant, vens amb unes idees clares d'orientació al resultat, i més venia del sector privat també, no? El primer que em preocupava era que venia amb els meus principis de gestió ben apresos, i aquest fa por, et fa por la falta d'orientació al resultat que pot tenir l'administració pública. És a dir, no tens un compte de resultats, no tens una PL, per tant, allò que és la simplificació dels resultats d'un any que tens amb un compte de resultats, no ho tens, no? Tens un pressupost, és veritat, però per tant es tracta de ser hàbil en gestionar el pressupost. No, no hàbil en gestionar el resultat, sinó si gestiono bé el pressupost, si faig un pressupost a la mida del que puc aconseguir, si no m'esforço gaire, aconsegueixo un pressupost, diguem-ne, còmode, complint el pressupost, sóc el rei. Per tant, el tema és com som capaços d'orientar una administració al resultat quan no tens un compte de resultats. I se t'ocorre que l'única manera que tens de fer això, i això jo crec que és molt obvi en el sector hospitalari, el sector sanitari, és la importància de les persones, la importància del treball en equip, la importància d'incorporar persones en un projecte. I saps, a més, que el sector públic té una mancança, que és que les eines de gestió de recursos humans són molt més dèbils que les que tens en una empresa privada. És a dir, és molt diferent tractar diferent a persones diferents. És a dir, el model d'homogeneïtat,
el model de que tothom és igual, i la dificultat en diferenciar el desempeny seria el compliment, no? Doncs és una mancança important. Per tant, jo venia amb aquestes idees. Com orientem això al resultat? I convençut de que la clau era la gestió de les persones. Això ho vaig descobrir, ho vaig demostrar en el sector sanitari. El sector sanitari és un sector que, com l'administració pública, jo dic que a l'Ajuntament de Barcelona em vaig trobar el mateix nivell de qualitat motivacional que vaig trobar a l'hospital. Són gent, són persones que jo vaig trobar amb un gran sentit de vocació pública, amb una gran vocació de ser útils, i per tant jo crec que hi ha un gran col·lectiu, un gran grup de persones amb una gran predisposició, doncs, a ser excel·lents i a intentar fer coses. Com a qualsevol organització, no? Podríem dibuixar una distribució normal, tens un conjunt de persones, no? En un extrem, que sempre seran persones que tiraran del carro, que aniran a totes, que es motiven elles soles, cosa que també crec que heu d'apuntar-vos a la vostra vida, us heu d'automotivar, no heu d'esperar que tingueu un jefe que us motivi. Tens un altre extrem d'algú que hi renuncies, dius, hi ha algú que no hi haurà manera, escolta, hem vingut a aquest món per protestar, per estar enfadats amb el món, doncs va, que segueixen enfadats amb el món. I tens una gran massa al mig que, segons la cultura de l'organització, se'n cap a una banda o cap a l'altra. No? I el vostre èxit com a directiu serà, doncs, aconseguir que aquesta gran massa s'estacanti cap al costat de la gent, doncs, motivada, amb ganes de ser excel·lent, amb ganes de treballar. No? Per tant, per mi és clau, i venia amb aquesta idea, no?, que un projecte com el de l'Ajuntament de Barcelona, que és un projecte gran, un projecte complicat, jo diria que un projecte complex per si mateix, de governança complexa, la clau era fer compartir el projecte a la gent. Perquè jo penso que la gent, i més en aquest àmbit, com dic, treballen per viure a final de mes, treballen perquè volen menjar com tothom, però normalment trobes gent amb una vocació important. I que, per tant, un dels elements claus és compartir aquest projecte. Vens també amb algunes idees sobre el joc econòmic i les normes financeres. El sector privat, tots sabeu, doncs, tens un compte de resultats molt fàcil i molt clar, i per tant, evidentment, el resultat és una variable. Jo venia també amb una idea clara, no?, que és el no dèficit. És a dir, jo sóc que... em costa molt entendre la... els dèficits. És a dir, al sector hospitalari ho vaig viure i, degut a això, doncs, jo venia d'un sector a Manresa que hi havia 5 hospitals. Imagineu-vos, Manresa, 5 hospitals, l'any 89. D'aquests 5 hospitals us podeu imaginar que això era absolutament inviable. 5 hospitals, tots amb pèrdues. No? Doncs, precisament, doncs, es va fer un procés de racionalització hospitalària que va acabar amb un sol hospital. No? Per què? Doncs per ser més eficients i per fer millor les coses i per poder invertir i per poder tenir equips competents, etc. Per tant, jo també tenia una idea important, que l'Ajuntament de Barcelona ja és cultura d'empresa, que era el fet de que no es poden fer dèficits. Jo crec que per mi és una norma que pot tenir excepcions. Pot tenir excepcions quan pot haver-hi un retorn a aquesta inversió. Segurament hi hauria casos en què potser no podríem estar fent determinats projectes, no? I per tant has d'acceptar, doncs, un dèficit en la mesura que hi hagi un retorn d'aquesta inversió a futur. Però jo crec que hi ha un element clau i que vam inculcar nosaltres també, no? I que no vam inculcar perquè l'alcalde ho tenia molt clar, que és la idea de que un es pot gastar el que està disposat a... Un pot sacrificar recursos que no té, perquè en definitiva el que estem fent és deixant una herència pels nostres nets. Si una administració vol fer nous projectes i vol fer despesa social i vol fer més inversions, el que ha de fer és aconseguir els recursos pujant els impostos, però el que no s'hi val és fer-ho a costa dels nostres nets. No? Per tant, jo aquest principi, que el tinc molt assumit personalment i a l'empresa privada, és essencial, perquè la raó de ser d'una empresa privada, no?, és el fet de, al final, donar uns dividends en un accionista. Doncs jo crec que l'administració pública també ho ha d'incorporar com un element clau de del seu ADN. No? És a dir, si es fan dèficits, aquests han de ser de manera, diguem-ne, controlada, en el sentit que ho assumim perquè estem segurs que hi haurà un retorn d'aquesta inversió a futur i sense aquesta inversió no aixequem aquest valor, etc. No? Per tant, és un dels elements claus també a tenir en compte que jo portava en el meu cap. I he de dir que en aquest sentit, doncs, no va ser problemàtic, al contrari. La solvència és la clau en qualsevol organització, pública o privada.
moltes vegades, en nom de la missió, pots perdre aquesta visió. En nom de la missió, pots caure en que et diguin que ets economicista perquè estàs primant, no, els diners sobre la missió. Jo el que dic és, si no cuidem la situació financera i la solvència empresarial, pública o privada, en l'extrem desapareixerem. Si desapareixem, no hi ha missió que puguem acomplir. Per tant, una de les meves obsessions també ha estat aquesta sempre, no? La solvència econòmica i financera com a mitjà en el sector públic per garantir la missió per la qual que tenim encomanada. Això no ens hem d'oblidar. El desastre que ha tingut amb dèficit públic l'estat espanyol és una mostra de que les coses no s'han fet bé. I per tant, s'ha hagut de desenvolupar tota una normativa des de l'estat espanyol per evitar, no, de nou que les administracions públiques puguin fer dèficits. Jo, com a Ajuntament de Barcelona, no hi estava d'acord des del punt de vista d'autonomia financera, perquè pensàvem que si nosaltres tenim capacitat financera, per què no ens han de poder deixar gastar els nostres diners? Però també entenc que, al final, el nostre sistema polític fa, i de períodes electorals tan curts, de 4 anys, fa que moltes vegades hi hagi un risc molt evident de trencar la caixa, que en vares de poder guanyar eleccions, legítimament, doncs es vulguin aconseguir nous assoliments, efectes electorals, i hi ha un risc molt alt de que les finances públiques sempre estiguin penjant d'un fil. En aquest sentit, doncs, jo he de dir que tot el que s'ha fet, no, normativament des de l'estat espanyol per limitar aquests dèficits, doncs ha estat positiu en aquest sentit, perquè realment avui, per exemple, el sector públic local en el seu conjunt de l'estat espanyol té superàvit, no té dèficit. Quan el dèficit principal del sector públic ve precisament de l'estat de la administració central de l'estat espanyol. Més coses que em preocupaven, diguem-ne, d'inici. No? El sabem on vols anar. No? El sabem on vols anar. Una empresa privada, una empresa, un sector públic, una empresa de transport públic, per exemple, és fàcil saber on vols anar. A una administració pública on vol anar. No? És a dir, quin objectiu és el que proposes? Sabem que no es pot fer tot. Un dels aprenentatges d'aquesta etapa meva a l'Ajuntament ha estat que hi ha tant per fer que no es pot fer tot, però també hem de saber on volem anar. No? I en aquest on volem anar és molt important aclarir els papers. I per saber on volem anar hem de mesurar. Un dels elements claus que jo sempre he fet servir de pivot per la gestió d'organitzacions és el desenvolupament d'un sistema d'informació potent. El que en diem el sistema d'informació, dades, informació i coneixement. De fet, suposo que això és una frase feta, allò que no es pot mesurar no es pot gestionar. És essencial, allà on aneu, que desenvolupeu o tingueu sistemes d'informació que compleixin les tres P's, públics, periòdics, predefinits, basat en dades objectives. Sempre explico, quan vaig arribar a l'Ajuntament teníem un repte que era, veníem amb una crítica que es feia a l'administració sobre el retard i la ineficiència amb les llicències. Les llicències d'obres, les llicències d'activitats, doncs tenien un retras molt, molt important, no?, en el dia a dia de l'Ajuntament. I era precisament quan jo anava a foros, sentir els empresaris aixecar el dit i queixar-se a tots, doncs, les dificultats reals d'aconseguir obtenir una llicència a la segona. Jo vaig començar a demanar dades de llicències i em venia diverses gent i cadascú portava el seu reporting de llicències i tothom aquest reporting li donava uns resultats positius. No? I per tant, venia un districte, venia un servei central, et venia el de patrimoni. No podia ser això. Per tant, cal un sistema d'informació únic i un sol reporting de llicències. I això va ser el que vam fer. A més, amb un afegit, el sistema d'informació per mi acabes amb una organització complexa i àmplia com un ajuntament, és quasi bé impossible tenir un reporting individual amb cadascú. Jo tenia com 10 districtes, imagineu-vos la dificultat, no? Més serveis centrals, en poder tenir un sistema de reporting personal. No? Doncs el sistema és un sistema de reporting públic, una pantalla al despatx, meu i de l'alcalde, en què tu podies veure com estava evolucionant l'evolució de les llicències que s'anaven donant a cada districte. I art de màgia, a mesura que faci un sistema de reporting mensual i el dia 31 de desembre automàticament la màquina llença el reporting nou de llicències de cada setmana, de cada mes,
Loti Sánchez es van posar en el seu lloc, perquè a vegades són problemes de gestió, a vegades són problemes d'informació mal posada. Per tant, un dels elements claus, és a dir, sense un sistema d'informació potent, la gestió pública, la gestió en qualsevol empresa, es fa realment molt, molt complicada. I jo crec que és un dels grans elements a desenvolupar. Sistemes d'informació potents que et donguin de les dades d'informació a informació coneixement i que sigui un sistema que provoca l'autogestió, és a dir, provoca que cadascú cada dia tingui l'incentiu d'entrar a la màquina i mirar com està ell respecte al company. Allò del benchmarking, el management competition ben entès, no? Que pots organitzar una gran estructura complexa amb diferents departaments que estan competint en positiu, no en negatiu, i que per tant tothom coneix les seves dades i les del company, crec que és dels elements dels quals a mi m'ha donat més bon resultat. I vens també, en aquesta etapa encara del que portes capes quan arribes, no? Amb la idea de com, i potser de les primeres preocupacions, com innovar, com provocar la millora. Jo, com us deia, venia d'empresa pública, que era la TMB, el qual és una gran empresa, una empresa que jo, quan anava pel món, ens dèiem que érem la NASA del sector públic de transports, perquè era una empresa realment innovadora, però l'administració pública com a tal, no, jo no l'havia trepitjat, no? Per tant, venia amb la recança, no?, de pensar quines seran les ganes que tindran aquesta gent d'innovar, de millorar, etc. Jo crec que les ganes hi són i la voluntat també hi és. El que cal, com a directius públics, allà on aneu, és que sigueu capaços de crear aquells sistemes que permeten aquesta innovació. És a dir, més enllà de la jerarquia, més enllà dels sistemes formals, hi ha un espai de trobada, un espai de col·laboració dels diferents departaments molt positiu. Jo vaig, un dels temes que vam posar en marxa va ser el que vam dir revisió crítica de programes. Sabeu que, us he d'explicar, en sabeu millor que jo això, com s'organitza el pressupost per programes. Doncs el fet que un responsable d'un programa determinat sigui capaç de venir a una sala com aquestes, perquè a més ho vam fer un aquí, i sigui capaç d'explicar aquell programa que ell porta i explicar què faig, què podria fer diferent, què he fet que podria millorar, etc, etc, i que els altres directius municipals siguin capaços de portar la seva visió sobre aquell programa i per tant proposar innovacions, proposar les millors pràctiques, intentant aprendre el que ha funcionat a Pas i Jardins perquè no pot funcionar al districte de Sants en un altre departament. Doncs això és també un dels elements que s'ha d'apretar. A vegades costa que en la cultura de l'empresa, costa que algú, a vegades algú diu, a mi què m'ha d'explicar el company aquest que jo porto aquí 15 anys fent la quota de neteja, què m'ha d'explicar el que està enllumenat sobre la neteja, que jo en sé de neteja, no? Jo crec que una gestió madura és la que accepta, doncs, aquests espais de corresponsabilitat, aquests espais de lliçons apreses constants, aquest espai de tancament, vull dir de quan és acabat un esdeveniment, reunir-nos i aprendre sobre què podem fer diferent, què hem après, què podem millorar, i aquest diàleg entre departaments. Les administracions tenen un risc de que siguin molt verticals i que no hi hagi cap mena de contacte transversal entre elles. Cal trobar sistemes que sense caure en la reunionit i sense caure en masses temps perduts, entre cometes, aquest espai de trobada és essencial. Més coses. Potser ja entrant en el que aprens quan hi ets, no? I més en concret. Aprens clarament el concepte de valor públic. Les decisions que aprens van tenen un resultat immediat, tenen un output, és evident, però hi ha un impacte a mig i llarg termini que afecta molt a tothom, no? El que en diem l'outcome, i que deixa petjada. Per tant, aprens que les teves decisions tenen un impacte en la vida de les persones i que al final, en certa mesura, estàs en certa mesura escrivint una mica la història de la teva ciutat o del teu país, no? Això és una diferència important amb el sector privat. El sector privat no el vull desmereixer en absolut, perquè sense el sector privat no hi hauria sector públic. És a dir, el sector privat, i li tinc un gran respecte perquè primer hi he treballat, i sé el que és aixecar-te cada dia i mirar la caixa com no hi ha diners per pagar la nòmina i com te'n surts, i per tant no li vull treure cap valor, i que això en el sector privat ja generem una riquesa que després els gestors públics podem gestionar, no? I per tant podem fer despesa social perquè podem recaptar impostos i aquests impostos es recapten perquè hi ha algú que genera activitat econòmica i per tant a partir d'aquí genera capacitat de despesa, no? Per tant,
no es mereix en absolut els que quan hi vaig ser-hi, jo a vegades em preguntava què faig jo aquí al dematí? Pensava, doncs, bueno, estic donant feina a molta gent, estic creant ocupació, i per tant això és molt important. Però també és veritat que quan estàs al sector públic, l'impacte de la teva actuació en el resultat final és immediat. És immediat, no? I per tant, aquest valor públic, aquest sentit d'utilitat, aquest sentit de valor que portes a la societat, és molt alt, i això doncs, et dona una gran satisfacció personal, i és una gran benzina, eh? És una gran benzina motivacional. Dos, el que us deia abans, aprendre que un s'ha de motivar per ell mateix. I vosaltres, missatge, no espereu... Jo quan estic desmotivat deia que no pot ser directiu. Un directiu s'ha de motivar per ell mateix, ha de saber què és el que el mou a la vida, què pot fer millor, quins objectius es proposa, i ha d'exigir en el seu cap la capacitat de tenir una carrera professional, de poder formar-se, el que el puguin orientar, però la responsabilitat de la motivació està en un mateix. Jo no podria dir que el tria, estic desmotivat, alcalde. No, escolta, jo soc el gerent municipal i m'automotivo, i els meus directius, clar que els motivo, però són ells els que tenen la responsabilitat de trobar projectes. Què aprens? Aprens a gestionar el curt, el mig i el llarg. I això us ho trobareu a la mesura que aneu progressant a les vostres feines. No? Aprens a posar focus en el curt, perquè ara pot caure una palmera i tots a córrer perquè hi ha hagut una palmera i s'acaba el món i hi ha un periodista i resulta que les palmeres tenen un bitxo que se l'està menjant i qui va decidir no matar el bitxo. I per tant, en aquell moment ja pares de fer-ho tot, però tens un altre focus a llarg termini que és quina ciutat vols al segle XXI. Quins són els atributs que ha de tenir la ciutat? Com la venem a l'exterior? Per tant, això de portar unes ulleres trifocals i saber sempre mirar en els peus del fang, sempre mirar l'horitzó. Per tant, aquesta capacitat, aquesta gimnàsia mental de passar del detall a l'estratègia és una gimnàsia diària. Aprens la importància de gestionar les percepcions. Podem ser molt bons en gestió, però al final es generen les percepcions que són les que són. I costa molt lluitar-hi. Ara, segurament, una percepció que es va generar en l'anterior mandat municipal era l'Ajuntament fa de banc a la Generalitat. Doncs, no era veritat. No era veritat. El que va ser que la Generalitat no pagava l'Ajuntament. Però això va guanyar. I això va guanyar i això va ser una idea, allò com és com un pal de paller. Amb la comunicació es generen percepcions, es posa un pal de paller i ja pots lluitar amb aquest pal de paller. I la meva experiència ha sigut, no hi lluitis, posa'n un altre. Però és que aquest pal de paller ja quasi el tens perdut. Per tant, els gestors, i nosaltres som gestors, disfrutem amb la gestió, però hi ha un món, que és el de les percepcions, que no li podem girar la cara. No li podem girar la cara segons on estiguem, la responsabilitat que ens toqui. No li podem girar la cara perquè al final és el que el nostre polític ens demanarà, que són les percepcions. Més coses. La realitat és polièdrica. No hi ha res, és a dir, que sigui... Les coses difícils... tenen molta gent implicada. Poso un exemple. Una cosa tan senzilla com complicada com tancar el Pargüell. Recordeu el Pargüell? Fa 3 anys, turistes a patades, la gent s'enfila en el Drac del Gaudí, problema de seguretat, tot el que vulgueu. Escolta, proposta de l'alcalde. Anem a tancar el Pargüell. Anem a fer un espai tancat, un problema de Pargüell. 13 departaments de l'Ajuntament implicats en aquest projecte per fer-ho possible. I algú em va dir, no te'n sortiràs. Diu, és un projecte complicadíssim. Se t'enfadarà el taxista, se t'enfadarà el del comerç, se t'enfadarà l'escola que està dintre el Pargüell. 13 departaments implicats. Per tant, realitat podrièdrica, necessitat d'això en una taula, necessitat que algú, en aquest cas l'alcalde, empoderi algú per manar. És a dir, o se li dona poder al director públic perquè donada una orientació, donada un objectiu, es prenguin decisions i s'arribi a bon terme o si no és impossible. I aquí, bueno, no és el meu èxit. Va ser que algú em va dir... Senyor gerent, vull aquest projecte i tu manes. Doncs vaig reunir 13 departaments, turisme, educació, pas i jardins, patrimoni històric, servei, tot, és a dir, guàrdia urbana. Per tant, dificultat de fer coses, eh? Dificultat de fer coses, i per tant, de nou, és molt important els coneixements, però com a directius públics, tan importants com els coneixements, entendre la llei, conèixer les normes, és la vostra capacitat d'empatia, la vostra capacitat de posar les sabates dels altres, la vostra capacitat de saber de negociar, la vostra capacitat de moure equips al voltant d'un objectiu determinat. Però es va aconseguir. Avui és un dels projectes al qual doncs, la gent està orgullosa. No? A més, està generant resultats positius econòmics que permeten reinvertir en el Pargüell, etc. És un exemple de per què la realitat és polièdrica. Això aniria vinculat amb aquesta idea de cal lideratge en xarxa, no? I decidir incorporar tots els punts de vista. Tens per
time to dissent, time to obey, no? El temps pel debat i després tots a la una aconseguir resultats. Equips multidisciplinars, el que us deia abans, jerarquies no clares, donar espais per l'aportació de les persones més enllà del seu espai professional concret. De l'Ajuntament, de fer això, van sortir iniciatives interessantíssimes. Per exemple, un dels grans reptes que tenia la ciutat era com millorar el rendiment escolar. Teníem uns percentatges d'aprovats d'abandonament escolar importants, molt menys que el resta de Catalunya, importants, i vam obrir un grup interdisciplinar buscant noves estratègies per afrontar l'èxit escolar. I vam aconseguir passar, em sembla recordar, no me'n recordo de memòria, del 82% d'acabar l'ESO al 87%, quasi el 90%. No? Doncs, iniciatives concretes, aconseguir que a l'estiu les bibliotecàries es vinculi amb els nens que han de fer reforç escolar. Fer un cursos de futbol a canvi de què estudiïn amb un professor particular. Bueno, doncs hi ha un espai molt ampli perquè el gestor públic, més enllà del seu espai professional, pugui aportar valor. No? Legalitat versus legitimitat. Com us deia, en el sector públic no només és important que les coses siguin legals, que ho han de ser, sinó que les coses es construeixin amb legitimitat, és a dir, en base al consens, en base a legitimar les decisions. Quan tens una decisió legítima, és molt difícil que te la tombin. No? Jo estic content de pensar que en el mandat passat quantes coses van poder fer, ja sigui, com sabeu, en el món dels ajuntaments, en el món local, un govern necessita majories. És a dir, les grans decisions passen per un plenari. Molt poques coses importants passen per la comissió de govern. Per tant, modificacions de plans especials, inversions a llarg termini, temes d'endeutament, contractes a llarg termini plurianuals, tot això passa pel consens polític, requereix majories. No? Quan es presenten projectes que tenen cara i ulls, projectes que tenen seny, la meva experiència ha estat que sempre ha sigut possible formar aquestes majories. Aquí ve l'habilitat del polític de buscar a vegades majories amb uns, a vegades majories amb els altres, no? I tots volen sortir la foto, a tothom té ganes de fer coses, tothom té ganes de dir jo des de l'oposició he fet possible aquest projecte, no? Per tant, tenir projectes, diguem-ne, projectes d'impacte a la ciutat, doncs és clau. I la meva experiència ha estat que sempre ha estat possible tenir-los endavant quan hi ha hagut. No? Cal gastar bé, és l'altra idea. No incorren dèficit, no posen en risc la solvència financera. No tot s'hi val per guanyar eleccions. Per tant, el polític ha de tenir molt clar doncs, que moltes vegades no es tracta de gastar molt, es tracta de gastar bé. I que segurament gastant bé, doncs, els resultats venen sols. No? Tenim un sistema garantista. Abans parlàvem del tema de l'eficiència, etc. No? Les coses que he pres és, primer, el sistema públic és garantista. Això vol dir que assegures que el procediment és correcte per tirar endavant una determinada actuació, una adjudicació, per exemple. No? Això, a vegades, va en contra de l'agilitat, i és veritat. Però trobar aquest equilibri entre un sistema garantista que permeti fer les coses amb aquells tempos adequats i a la vegada facilitar l'agilitat del resultat és difícil. Hi ha molts projectes que necessiten un projecte, una aprovació inicial, una exposició pública, un temps d'esmenes, una altra aprovació si hi ha hagut modificacions, l'aprovació final. Bueno, quina és l'alternativa? No? Tirar pel dret. Però aquí, com a administració pública, tenim un repte. Com aconseguim aquest equilibri entre un sistema garantista i un sistema més àgil. No? L'administració és molt bona, jo penso que en adjudicar contractes, en general. I, per tant, tot el procediment, tot el procés d'adjudicació del contracte, etc., és molt bo. No és tan bo, en general, amb el seguiment del contracte. Jo crec que hi ha una mancança, en general, un cop us ha adjudicat un servei X, no poso exemples perquè no se'n pugui malinterpretar, un cop has fet una adjudicació d'un determinat contracte, anem a seguir si aquelles condicions pel que hem adjudicat aquest contracte i pel qual hem donat més punts a un que a l'altre realment s'han acabat complint?
aquí l'administració no és tan eficaç, Jo crec que aquí hi ha un repte. Si em diguéssiu quin repte veig a nivell d'administració pública, segurament, jo estic absolutament convençut de la capacitat d'adjudicar bé i de fer bé les coses, i de fet n'estic content, però en canvi no estic tant d'assegurar-nos que tot allò que vam dir que s'havia de fer s'hagi fet amb les condicions que es van dir, etc. No? I com us deia, trobar aquest equilibri entre el sistema garantista que ja ha de ser-hi, i per tant tens la intervenció, l'informe previ i tot això, i perquè amb el garantisme a l'últim extrem quasi a vegades no faríem res, sempre, no? O sigui, el funcionari pren riscos moltes vegades, no? I firma informes i diu això pot anar endavant, això ho veig clar, això... I a vegades se li ha de fer confiança, però a vegades també pren riscos ell, no? I per tant, a mesura que anem judicialitzant les coses, fem un pas enrere, perquè bueno, ara acabem de tenir el final del cas Palau pel que fa a la cúpula d'urbanisme de l'Ajuntament, cosa que em satisfà que algun amic meu doncs hagi quedat absolt del tot, com tots estaven conscients que seria així. Però això no ajuda, perquè això et fa posar en guàrdia i dir, escolta, si jo pel bé públic, pensant que podia ajudar en aquest projecte, sense saber que darrere hi havia un tio que s'està posant la mala butxaca de bona fe i jo intentava que això anés endavant, i ara resulta que sóc jo el que estic imputat. Llavors què fas? Tothom fa un pas enrere, no? Per tant, és complicat, eh? És a dir, aquí tenim un repte de no? Un sistema garantista, però a la vegada un sistema àgil, un sistema que permeti prendre decisions. I això em porta a un aprenentatge que és dur, no sé si estareu d'acord o no, però que potser ho deixo pel debat, però que he acceptat, no? Que és acceptar un grau d'ineficiència tolerable. Cosa que a vegades em remou l'estómac. I potser pel debat pot estar bé, això. És a dir, i això passa al sector públic com al privat. És a dir, no sempre pots actuar en tot allò que tu saps que es podria fer millor. I en el món de l'empresa privada, o de la pública, o de l'administració, hi ha espais en què les coses es poden fer millor, segur, segur. Però que l'impacte que té entrar en aquest món i entrar en aquest tema determinat, no poso exemples perquè m'ha dit que m'engrava la conversa i per tant no vull que consti per al futur, jo tenia les meves bosses d'ineficiència identificades a l'Ajuntament. Les tenia perfectament identificades. És més, a l'últim mes de mandat, 2 mesos abans de mandat, vam fer una llista, vam dir... En el fons, i això quan ho anireu veient, en tot arreu hi ha el que en diem finestres d'oportunitat, que és quan pots fer coses que no es pots fer. Tu no pots proposar-li a un alcalde fer una determinada mesura 6 mesos abans de l'elecció. Et dirà, aquest és boig, que vols que perdi les eleccions. I és el joc que hem d'acceptar. No? Però sí que, per tant, nosaltres, 2 mesos abans de l'elecció, vam identificar aquells elements de l'Ajuntament que pensàvem que es podien fer millor, on tenim espais de millora. Però no per estalviar-nos-ho i per guanyar més diners, no, per gastar-los de forma més eficient, és a dir, per buscar un major valor en aquests recursos que són d'un ciutadà. Per tant, jo quan em posava per una banda et maleixes, dius com és possible que aquests diners estiguin tan malgastats, perquè això passa, segurament a Ajuntament de Barcelona passa molt menys que altres llocs, també ho he de dir, però és així. No? I per tant, aprens que... Bueno, que has d'acceptar això, i l'alcalde Trias tenia una frase que deia les parets no es poden atrevessar. És a dir, per anar d'una banda a l'altra del pis, no pots atrevessar les parets, has de buscar tot el recorregut per arribar-hi, i és veritat. I a vegades aquest recorregut, els que venim de la gestió i ens agrada la gestió i ens agrada l'ús eficient dels recursos, doncs ens remou, no? Però aprens al final de que tot té els seus tempos, i per tant l'habilitat és identificar aquestes bosses d'ineficiència. No sé si la paraula bossa és correcta, perquè sembla que sigui molta, una passada, no és així. Identificar allò que es pot fer millor, mirem un positiu, i com ho podem afrontar. No? Però, per tant, és un dels elements que jo potser m'ha fet patir més, com a experiència aquests anys, veure que aquí hi ha un espai de millora important, i a vegades, ho he de dir, sabem que, a més, amb l'externalització, no només no perdies qualitat, sinó només ho feies més econòmic, sinó que guanyes qualitat, per tant, era més eficient. És a dir, podies externalitzar i sabies que guanyaves eficiència. Concepte d'eficiència, no? Resultat al menor cost, o al mateix cost, més resultat. No? Doncs això, hi ha espais que això pot ser. A vegades el discurs polític no va cap aquí, pot ser. I per anar acabant, per entrar al debat, l'administració ha de ser la millor, la més fiable. Jo vaig entrar el 2011 amb una gran por
aquell moment, fa 4 anys, recordeu que jo crec que l'onada de prestigi de la cosa pública era molt alta, més cara, fins i tot. Estàvem a porta de sortida de l'euro. El 2012 sortia el diner d'Espanya, no?, a cabassos. Era un moment crític, no?, i de fallida de les administracions. No? I l'obsessió meva era com fem, en aquest cas, que l'administració que jo gerenciava no quedi arrossegada per aquesta onada. No? I crec que ho vam aconseguir-ho, crec que ho vam aconseguir-ho, i jo, no sé, vist avui des de fora, potser veig aquesta tempesta, no?, que ha patit el sector públic. Jo sóc més optimista avui i crec que el pitjor ha passat i que tornem a estar en procés de recuperació. I per acabar, no?, un cant a favor del rol del directiu públic. Abans ho deia, no?, la importància de tenir molts bons directius públics. Amb una tensió, és a dir, el directiu públic té un rol de bisagra també entre la gestió i la política. No? Hi ha un risc, i aquí jo també he tingut el risc a vegades de caure-hi, que és que el directiu públic no ens pertoca dir on anem. És a dir, el destí, l'objectiu, les fites, on ha d'anar la ciutat, li pertoca al polític, és el que ha estat escollit per això. No? I el directiu públic el que ha de fer és fer-ho possible. Per tant, el que és l'estratègia de ciutat, la marca l'accionista, i el com fer-ho possible, doncs per això hi ha un equip de professionals per fer-ho possible. Això és bastant habitual, això és un risc que et pot passar a molts llocs, a les fundacions, a empreses on la propietat pot estar una mica desdibuixada. El directiu a vegades pot tenir la gosadia de confondre's amb el propietari. Com que tinc la propietat molt, molt, molt disseminada, jo mateix m'autoimposo els objectius i on he d'anar. Jo si una vegada passat dic, espera, que jo no sóc l'alcalde, jo sóc un gestor que em marquen uns objectius, em marquen unes fites, sortosament em deixen participar aquestes fites i per tant aporto el meu valor i dono les meves visions, les meves opinions, però a mi no em pertoca això. I això et pot passar a una fundació, et pot passar en llocs on realment la propietat està una mica desdibuixada a vegades, podem confondre aquests rols. Per tant, és molt important que el polític a vegades confiï en el directiu públic. El polític ha de confiar en el directiu públic i ha de confiar que és un facilitador de la seva tasca. Sovint hi ha un risc que per aquest garantisme que abans us deia que té l'administració pública, el polític visqui el funcionari, el directiu públic, com una limitació, com un limitador als seus objectius de govern, no? Quan el directiu públic el que està intentant és actuar d'acord amb una legislació per garantir, doncs, la solvència jurídica de les decisions que es prenen. No? Però, per tant, la clau és, de cara a futur, és treballar per un cos de directius públics preparats, vocacionals, evidentment, però preparats, però amb molta capacitat de gestió, molta capacitat d'influència, molta capacitat d'empatia, per fer possible aquests projectes. Com a conclusió, l'administració pública, la seva lògica, jo crec que és molt més complexa que la del sector privat, molt més complexa. Jo crec que l'organització més complexa que mai he gestionat és l'Ajuntament de Barcelona. Crec que la vegada que és el sector públic i l'administració pública és l'experiència més apassionant i intensa que jo m'he viscut i que segurament vosaltres viureu. I per tant jo reivindico la importància del respecte primer al polític, perquè jo crec que tenim la sort de tenir un conjunt de persones que fan una aposta per dedicar-se a la cosa pública des de la política amb una altíssima majoria de gent que ho fa per vocació. Jo he tingut la sort de fer amics dels dos extrems, des del PP fins a Iniciativa, i jo era el gerent municipal, i davant de projectes amb seny, doncs amb tots he pogut tenir converses i arribar a acords amb tots. No? Per tant, reivindico el respecte i la valoració de la feina que fa el polític i, especialment avui, la que reivindico és la feina del directiu públic, no? Que el polític passarà, però el professional públic persistirà. No? I, per tant, crec que se li ha de donar eines, que se l'ha de valorar més, que se li ha de donar capacitat de créixer, capacitat de formar-se,
i que passa a ser una ròtula clara, no?, d'aquest sistema públic, i que sense ell doncs, l'administració pública se'ns enfonsarà. I veig amb certa preocupació una dificultat de successió, de certa successió. Jo crec que en general l'administració pública, degut a la limitació de contractació de persones, jo crec que està patint una certa descapitalització de professionals que fa molts anys estaven treballant al sector públic, que s'estan jubilant molts d'ells, i jo ho patia ja com a gerent municipal, perquè jo tampoc vaig poder incorporar directius, nous directius, sí que vaig poder promocionar directius joves, no? Però, per tant, faran falta directius públics ben preparats, integrats a les organitzacions i amb vocació. Res més. Jo crec que podeu disfrutar molt del sector públic, el podeu disfrutar molt. Si esteu aquí entenc que és perquè heu fet aquesta aposta professional. No us hi fareu rics, no us hi fareu rics, segurament. Bueno, segurament no, segur, si us hi feu rics és que alguna cosa passa. No us hi fareu rics, però disfrutareu molt. Teniu seguretat, el sector públic té aquest balanç seguretat, que és una altra cosa important, però podeu disfrutar molt. Per tant, us desitjo molts encerts i ànims en aquesta trajectòria que segur que pot ser molt, molt per vosaltres gratificant. Gràcies. Tenim temps per preguntes? Fantàstic. Sobre els projectes, si s'ha estat en contra, no, primer, és molt important viure els projectes, no? És a dir, quan el teu alcalde et proposa un projecte i els vius i els comparteixes, és molt més divertit, no? Jo no he tingut cap projecte que m'encarreguessin que no hi estigués d'acord, no? En l'extrem, hauria de deixar el càrrec, hauria de dir, mira, jo no m'hi trobo com en aquest projecte, que el faci un altre, no? Tenint en compte que mai tot és un 10. Potser el que et diria és, el que m'ha fet mal és quan projectes que veia clar que s'haurien de fer no s'han fet. Dic, ostres, això s'hauria de fer, aquí hauríem de ser més valents. Vinga, aquí hauríem de fer un pas més, no? I tinc que dir al cap encara, no creguis, eh? És a dir, temes que dir que això s'hagués hagut de fer, no? Però que per prudència, i puc entendre, algú té una visió més àmplia que la teva i diu, no, això no toca perquè prendrem mal, no? No sé, hi ha temes que, no sé, no? O sigui, tots veiem que el tema del turisme era un tema que, sent un èxit a la ciutat, el ciutadà el patia molt, i tots dèiem, aquí ens hem d'avançar, hem de fer alguna cosa, no?, per ser capaços de compensar les necessitats negatives. No? Doncs va, som-hi, no? Bueno, per tant, jo diria, no a projectes en contra, però potser al revés, és a dir, jo hagués fet més coses, no? És a dir, però entenc que amb visió del que agafa la responsabilitat i posa la cara al final del ciutadà, pugui dir, para't aquí perquè, escolta, no estem prou madurs. No perquè hi ha tant per fer, que això fos una altra cosa. És a dir, la gran diferència entre l'Ajuntament i altres coses és que aquí no us ho acabareu mai. Hi ha tant per fer, és tan bestial,
Que així com normalment te'n vas a dormir dient que tinc la feina feta, a la mediació pública te'n vas a dormir sabent que està tot per fer, que estàs fent molt. Pues que jo vaig haver de limitar les meves dedicació al final perquè ja no podia ja treballar més hores, dissabtes i dits, perquè sabies que darrere el que feies estaves fent coses que tenien valor, que tenien sentit. No? I per tant, si no és A, fas B, i si no fas C, perquè hi ha tant per fer en positiu, eh? Tant per crear, i més una administració que té diners, com un ajuntament de Barcelona. Tens diners, tens pressupost. Per tant, exacte és d'estructurar projectes i tu sola pots fer-ho. Per tant, o tens un equip molt potent o no ho fas tampoc. És l'altre missatge que suposo que ho entès d'això. Si necessites equips potents, si tens equips potents, et menges el que vulguis en aquest sector. Hi ha molt per fer, hi ha molt per fer. Per tant, cap frustració en aquest sentit. Eh? Les bosses. Com es detecten les bosses? Bueno, algunes són òpies. Algunes són òpies. Eh? Algunes són molt òpies i... És a dir, a veure, amb una sí que necessites un sistema d'informació que t'ajudi a entendre les coses. No? Dius, a veure, no podem fer millor, no?, les coses i, per tant, jo crec que... Jo caig molt en management competition, no? És a dir, en positiu. No? Aquest benchmarking constant que sense posar en competència negativa, la pròpia organització s'automotiva per donar resultats. I després jo vaig fer 11 sessions amb els 300 directius de l'Ajuntament, o sigui, una cada 3-4 a l'any, i allà presentàvem els resultats. I no els presentes donant cap premi, però només presentant els resultats, tothom vol ser el primer. Ningú li agrada estar al final de la, no? Al final de la fila, no? Al final de la llista. Per tant, això és en positiu, t'ajuda... es detecten per sistemes d'informació, en alguns casos, però jo diria que les grans forces d'eficiència no calen sistemes d'informació. Es detecten perquè tu saps que aquell servei propi, doncs l'índex de productivitat és baixíssim, és baixíssim, no? I no poso exemples perquè no vull tenir problemes amb els sindicats. Eh? Val? I ho saps, però saps que ningú li posarà el casco del gato perquè la crisi que tindràs de ciutat serà tan monumental que, escolta, doncs, prens una decisió, doncs és, mira, en aquest departament no entra un indio més i fins que tothom el jubili, doncs llavors ja el tancarem. No? Em preocupa ara que veig que la reacció és el contrari. És a dir, quan hi ha hagut 20 anys de que els propis governs municipals d'altres colors han decidit una estratègia determinada d'eficiència, ara hi ha cert risc de fer un pas enrere. Però bueno, jo crec que les bosses d'eficiència es detecten, les grans bosses es detecten amb sentit comú. I els sindicats. Bueno, complicat. La lògica sindical és molt complicada en aquest país, és molt complicada. Eh? Jo crec que és una cintura pendent el tema sindical en aquest país. Eh? Jo crec que són una... O sigui, per una banda, en el meu cas, els sindicats van fer la seva feina, sens dubte, i fins i tot han aconseguit unes millores últimament per un tema històric del 2007 que jo crec que són absolutament injustes, però han fet la seva feina de defensar els interessos dels treballadors. Però jo crec que no hi ha consciència, no sé si del nivell de privilegis o del nivell de... Si jo comparo, jo venia del sector privat, no? I em va anar bé venir-hi, no? Perquè em tenia el nivell de... Són dos extrems. Són dos extrems tan diferents, no? Que jo crec que en general no es posa prou en valor, no?, la seguretat que significa el sector públic. No? I ho he viscut perquè he estat a l'altra banda i he vist que fins i tot es poden fer bestieses que estan absolutament, que la vegada també hi defujo jo, no? Però crec que no hi ha una consciència del privilegi, no sé si la paraula és privilegi, eh? D'unes condicions molt favorables, no vull dir privilegi perquè... Però que està, no està balancejat això, no està balancejat. En positiu, jo crec que també hi ha hagut projectes que els sindicats han compartit. Projectes que significava no? avançar cap a l'eficiència i que, malgrat que han de fer els seus jocs, no?, electorals, doncs també jo crec que quan hi ha un projecte no? que enforteix l'organització, doncs els sindicats majoritaris, normalment, no els radicals, també han jugat. Eh? I per tant, jo crec que una cosa és... Passa com... És el mateix que la política. És a dir, quan et proposes les eleccions sindicals, se t'acaba el diàleg, eh? Perquè el seu objectiu és guanyar les eleccions. I sempre hi ha un sindicat més radical que té la possibilitat de posicionar-se millor
I per tant, el sindicat més raonable doncs, es radicalitza. I per tant, també de nou, has de buscar fins a l'oportunitat per tractar les coses amb els sindicats quan toca. Molt bé, ho hem de deixar aquí. Com heu vist, aquesta és una picada amb les realitats de la micro de la gestió pública. No estava ni preparat ni el temari, ni el sil·labus, ni els continguts, però crec que és molt coherent amb el que heu escoltat. Dues frases per recordar. La primera, l'administració és una peixera, no ens observen. I una frase del dia, que és, ho té tot molt bé, la impetuositat que posa el Constantí, que prens per ser feliç, i va respondre, prens decisions. O sigui, gràcies, ara és el doctor Joan Cipollet, que és la Lluia. Molt bé, gràcies. Gràcies. T'ho acompanyar perquè jo quan vaig acabar la carrera vaig pensar jo ja n'hi faré més exàmens, però després avui tinc consell d'administració de la Fira i és un altre examen, per tant tota la vida fem exàmens.